real? Jo crec que aquesta és una pregunta... Jo no he trobat ningú que racionalment m'hagi donat una resposta. És una bona pregunta perquè és difícil respondre. No, és que això, i perdona, però jo moltes vegades ho diem, i és que, esclar, sempre som els independentistes o els sobiranistes o els partidaris de que la gent voti i decideixi. El que hem d'exposar les raons, arguments, etc. La part contrària no. O sigui, la part contrària, o sigui, això de la unitat d'Espanya que ve va baixar Moisès del Sinaí gravada en la roca? No. Hauran d'argumentar per què consideren que per als catalans, per què per als obres de la SEAT, per què pels petits empresaris, per què per tota la societat catalana és millor formar part de l'estat espanyol. I això no se'ls pregunta mai. Dintre aquesta dinàmica, doncs, no sé, aprofito per dir, doncs, vull dir, amb el que estem treballant ara a la plataforma, que en certa manera és avançar la gent cap al dret de decidir a partir dels problemes quotidians que tens. O sigui, el que deies tu, el treballador de la SEAT, té que saber, hem de saber comunicar-li, avui, demà o demà passat, no sé quan, que en certa manera, que el dia que com a ciutadà pugui decidir, segurament tindrà moltes més facilitats de no haver de decidir a partir del que decideixen a Madrid. O sigui, si anem lligant la situació actual, la crisi econòmica, el finançament, amb el dret a decidir, en certa manera és anar fent pedagogia de cara a dir, veiem, amb Espanya no hi hem de fer-hi res, som nosaltres. I la gent els han d'anar convencent a partir de la quotidianitat, a partir de la racionalitat que tu deies. Són fets concrets, l'emocional, evidentment, no hi podem entrar-hi, però els altres sí que els podem treballar. I el treballar és a partir molt, amb una ciutadania concreta, els problemes reals que té cada dia. És un treball de formiga, és diferent d'anar a Brussel·les. Les dues coses tenen que combinar. Una cosa té que portar l'altra. Doncs ens quedem una mica amb aquest missatge final d'aquest programa d'avui en què durant prop d'una hora i mitja hem pogut veure primer un reportatge i després conversar amb alguns dels principals representants d'aquesta societat civil que des de diferents camps està treballant per l'autodeterminació del país. Gràcies una vegada més a tots per haver compartit amb nosaltres aquest espai i a tots vosaltres us esperem ben aviat aquí en el proper programa de La clau de la nostra història. Molt bé.